I comencem amb la segona part. La segona part la comencem amb dues persones que d'alguna manera, en funció de la seva relació, nosaltres vivim unes coses o unes altres. No? De vegades, aquesta relació de morodi entre l'esportista i el periodista, que no té per què ser així, però que la veiem així sovint, doncs, eh, en fi, ens pot transmetre unes coses o unes altres. Per això tenim amb nosaltres el Ricard Torquemada, que és periodista. Eh, havia estat jugador humble, però ne ha triomfat més com a periodista. No sé per què diu ell, eh? No, jo crec que el periodisme va guanyar un gran element, no sé si el humble, però el periodisme en tot cas va guanyar un gran element, entre altres coses, perquè els periodistes també com tota la vida, com totes les professions, han d'evolucionar i han de ser capaços d'entendre que hi ha altres coses, no? I que, les, bueno, en definitiva, les feines evolucionen i s'han de poder plantejar d'altres maneres. I el Ricard en aquest sentit ha anat aportant coses que els que ens agrada l'esport i els que, que ens agrada el futbol doncs agraïm moltíssim. En fi, no és una sensació personal perquè també l'ha comentat amb altra gent i per tant des d'aquest punt de vista volia posar en valor això. No? Ell està a les transmissions del Puyal, a la TDP, està a Catalunya Ràdio, com he dit, al Departament d'Esports i està a uelova.cat que és la web de la TDP, per entendre'ns. I mm, col·labora amb altres mitjans de comunicació i a l'altra part tindrà el Gerard López, futbolista, ha estat futbolista, ha jugat amb diversos equips, amb el Barça, amb el València, la Vés, el Mònaco, etc. Uh, és seleccionador de català, vull fer la convocatòria, no cal que pregunteu res d'això. I ara també, clar, s'ha passat una mica de bàndol, perquè fa de comentarista de la televisió, per tant té una mica el rol aquest del periodista que l'esportista doncs, acaba de veure com... En fi, ja no és el mateix, no? o, o sí que és el mateix, potser sí. En tot cas, en funció de la conversa d'ells dos, ho sabrem. Ricard, Gerard, moltes gràcies per ser aquí, la paraula és vostra. Sí? Sí, sí. Bé, bona tarda a tothom. Ha quedat clar, jo he passat d'esportista dolent a periodista, ell ha passat d'esportista bo a periodista bo. Eh? Però, però bé, sóc el Ricard, ell és el Gerard. Eh, jo vaig començar a fer de periodista a Catalunya Ràdio el 96, ell va començar a fer de futbolista professional el 96 són 15 anys de carrera, les teves, no? de professional, I, i bé, i ara ens hem ajuntat, diríem, en un altre, en un altre àmbit, que és el de la comunicació. Mm, ens uneix una bona relació de periodista a comunicador. De periodista a futbolista, no us espanteu. No ens anava malament, però no teníem la relació que tenim ara. Eh? I jo crec que això eh, alimenta una mica el mite de si l'esportista i el periodista poden ser amics. No? Jo d'entrada diria que no. D'entrada diria que no. Eh, primer aquí hauríem de buscar una mica què vol dir ser amic eh, o què, què és, és l'amistat com a valor. No? Jo crec que ens omplim la boca d'amistat i tots sabem que l'amistat pot ser més ampla o més estreta. No? Però com a amistat jo veig difícil eh, compaginar eh, la feina de periodista amb esportista. Jo quan vaig començar a treballar, eh, un dels meus caps, dels meus primers caps, no a Catalunya Ràdio, eh, així no, no sospitem, un dels meus primers caps em va dir, la primera feina que vaig tenir, has de fer-te amic dels futbolistes. Jo que era molt disciplinat i molt responsable perquè venia del món de l'esport i sempre feia cas del que em deien, el primer que vaig pensar és com es fa això, no? i vaig pensar, bé, però si m'ho diuen ho faré. Clar, era molt difícil intentar una cosa que no sabia ni com es feia ni, ni quan es feia. Jo d'entrada sóc una persona més aviat tímida i on estableixo relacions una mica a mig llarg termini. No, no sóc uns relacions públiques, que en 10 segons ja en una conversa és capaç d'atrapar una relació. No? I clar, amb els futbolistes en aquest cas teníem molt poc marge de contacte, perquè els veiem quan sortien del vestidor, aleshores, ara ni això, cap als cotxes i potser en un avió o en un aeroport. Hi havia molt poc marge de contacte. Evidentment vaig fracassar. Bé, jo no he demanat mai el telèfon a un futbolista. Si l'he tingut és perquè tampoc no he demanat mai el telèfon a una noia. Vull dir que és una qüestió personal, no? O sigui, la timidesa ja et condueix per la vida, no? Però quan l'he tingut és perquè la relació ha vingut de manera natural i he tingut bones relacions i tinc bones relacions amb, amb esportistes, però sempre he tingut aquesta sensació de, que per exercir el meu ofici, eh, desenvolupar-lo amb passió i, i correctament, és difícil eh, la relació, sobretot perquè, perquè tots tenim condicionants per expressar-nos i, i ja no parlo d'ideològics o d'econòmics per l'empresa que, de, que et paga, sinó per, la, per condicionant afectiu amb algú. No? És a dir, eh, per mi és molt important tenir distància per poder dir el que penso i el que sento. Si no la tinc, m'és més difícil, estic més condicionat. La puc matisar, però tinc una condicionant que em marca, eh, perquè a l'hora d'expressar una crítica positiva o negativa, doncs aquí si hi ha un sentiment, costa més separar-lo. També us he de dir que sempre, per respecte al meu ofici, ho he fet, sempre després pots dir que un dia estiguis més encertat o menys encertat. I algunes d'aquestes relacions que he tingut, que no dic d'amistat, però bones relacions, ho han entès. I d'altres no ho han entès, perquè ja havien entès aquesta relació com un intercanvi d'interessos, que és la relació forçada, que és la que el meu cap volia generar. No? És a dir, fes-te amic, entre cometes, a ell eh, se sentirà protegit, tu accediràs a informació i tindreu un intercanvi d'interessos. Però quan tu, aleshores, passes a ser lliure i a dir el que sents en algun moment traeixes aquesta relació, perquè com que és forçada i no és natural, l'estàs traint. I això et pot generar eh, bé un problema, una decepció, evidentment. Quan ha passat al revés, és a dir, quan jo m'he alliberat d'això, que ho he estat sempre perquè no vaig ser capaç de fer el que em demanaven, i de tenir una relació natural, quan he dit el que he dit i ha, ja, ja ha passat en negatiu, jo d'entrada ja no, no, intento no posar-me en una situació agra quan he de criticar, perquè intento que, entendre que darrere de, de l'esportista hi ha una persona. Però quan ha passat això, la majoria m'han entès, perquè aquests valoraven la relació que teníem. I els que no m'han entès estaven pendents d'un intercanvi d'interessos. I per tant, ja no dic que ell se senti decebut, l'esportista. El que m'he sentit decebut és estat jo, que he estat enganyat, perquè jo no pretenia generar això, sinó pretenia que si havíem tingut una connexió natural, s'havia de respectar la feina. Això és com ho viu el periodista, uh -huh. però no sé com ho viu el periodista esportista. Mm, bona tarda a tots. Realment un plaer estar aquí amb vosaltres, compartir una estona amb vosaltres, amb el Ricard especialment, encara que ens veiem cada diumenge al Hattrick i acceptar la invitació de l'Ernest per mi és un plaer i, i ho faig molt de gust, no? perquè és una... A part que és un tema que ens podríem estar molta més estona. Tenim un quart d'hora i ens està Compte pretena. enrere. Ja t'has menjat sis minuts de cop. <laughs> Soc periodista. Eh, seria una estona per... Seria, seria un bon tema com per estar molta, molta estona, perquè tenim moltíssimes vivències, el Ricard i jo, anècdotes, bons moments, mals moments. Eh, jo, personalment, eh, reconec que, que la meva vida ha fet un canvi abans de jugar i després de jugar. I més que un canvi, no, no us diré si cap a bé o cap a malament, amb en quant a la relació amb el, amb el periodista en quant a diferent. Evidentment, quan era jugador, recordo, a part que vaig viure uns anys dolents a Can Barça, i això també us parlo de l'època del Barça, eh? 2000-2005, perquè l'època del València van ser tres anys boníssims, amb, qual, amb els quals la premsa era eh, boníssima amb nosaltres, l'aficionat també, en canvi el Barça van ser anys dolents, a nivell personal i a nivell d'equip i de club, tots el, el recordem, i, i sí que va ser una època complicada en relació de la premsa. Jo la recordo en aquest sentit, eh, moltíssima desconfiança per part del vestidor cap a la premsa. En certs moments, si ens vèiem injustament criticats, m motius com per fer plantaments a la premsa, Ho recordes també? Crec Ho que m'he recordat, Enrique, sí, i sí. etc. I una relació doncs, que, que nosaltres a vegades veiem com eh, doncs ja està el periodista interessat en venir a fer l'amistat, el que deia ara el Ricard, com, Això per, es nota, o no? quan com, algú... sí, com per treure't informació d'un vestidor amb el qual tots intentem que sigui un búnquer o, que, o que surti la menys informació possible, tot i que segueix sortint avui en dia i sortirà sempre perquè al final sempre hi ha un jugador o altre que 25 jugadors eh, no és fàcil controlar els a tots que parli més amb un periodista, tingui més amistat amb un altre. Eh, jo us parlo a nivell personal, és molt difícil generalitzar en aquests 25 jugadors o, o amb tots els equips i ell també evidentment generalitza però és difícil també posar-te en la pell de molts altres periodistes. Jo a nivell personal meu crec que tenim una bona relació amb la premsa, crec que era dels jugadors que que sortia a donar la cara sempre que que s'em demanava i, i a part intentava parlar clar i, i català sempre ho he fet, no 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 recordo època de dir no, això no ho diràs perquè tal, sempre intento parlar. M'he guanyat polèmiques, per vegades per, per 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 ser més clar i més sincer del que ha estat molt agraït em des d'aquesta banda. Però sí que és veritat que que sempre hi havia un punt de de conflicte, perquè evidentment el eh, futbolista no li agrada la crítica, si aquesta crítica és constructiva que crec que hi ha d'aparèixer. En certs moments la crítica constructiva és necessària pel jugador, per l'equip, per un grup, per qualsevol àmbit de la vida. Si aquesta crítica sobrepassava a ser destructiva, evidentment el jugador, en aquest cas un, un vestidor, era capaç de detectar el, el periodista o el mitjà, diguéssim, eh, que fotia molta, molta, molta merda i, i, i realment deixar-lo de cantó. Passa avui en dia. Avui en dia, tu saps, totes les tertúlies que s'han creat a Madrid, amb el tema de, de hores ja que, que, no, que no toquen i, i amb certs comentaris a vegades despectius, doncs ha fet que, que el Barça això hagi pres mesures i, sí, sí. i, i evidentment hi ha, hi ha moltíssims periodistes, jo en el Ricard el tinc catalogat com un dels, dels molts, molts bons periodistes que hi ha en l'àmbit de Can Barça, Ramon Besa, un altre també, per exemple, que que jo sempre m'escoltaria o llegiria. No sé, són dos exemples que us poso no només perquè ja està avui aquí, sinó perquè ho sento sincerament i tant de bo, tant de bo la relació futbolista-periodista a vegades nés més enllada d'un simple moment de, de compartir unes paraules o d'interès, no? Sí, jo jo crec que que quan parlava de que era difícil és que quan jo quan jo he trobat alguna relació amb algun esportista, arriba un moment que sense aquest punt d'afecte i si ell t'explica una cosa com que la relació no està contaminada inicialment, tot, part, tot parteix de l'origen, com que no està contaminada, quan m'explica una cosa explica perquè sent que l'ha d'explicar algú que li genera empatia, no perquè jo ho expliqui. Per tant, és molt millor no tenir aquesta temptació fins i tot, perquè en el moment en què tu reps aquesta informació i saps que no la pots fer, no la pots utilitzar, a mi, a mi des del punt de vista professional no m'interessa perquè, perquè, perquè jo, esti, jo he establert també ell una connexió que no, no és professional, és personal. Però això va més enllà, perquè si ell i jo tenim una relació, per mi les relacions no poden ser clandestines. I com que les haig d'expressar amb naturalitat, no me n'he d'amagar. Si te n'has d'amagar és perquè no vols que la gent vegi que tu tens aquesta relació, no? perquè saps que aquella relació té un, un resultat professional. Clar, què m'ha passat moltes vegades amb això? que he arribat a passar-me informacions que no me les havia donat aquesta persona perquè aquesta persona no fos sospitosa en el col·lectiu. Quan algú sap que hi ha una relació periodista-esportista, eh, és evident que el primer que es pensa, quan tothom entre ells es miren, no sé si ara ens ho explicaran, però tots es coneixen, tots saben d'on pot sortir això. No? Clar, què ha passat? Que en el moment en què tu tens una relació diferent amb algú, Clar, si jo dono una notícia o dono una informació que no hagi sortit d'aquesta font sinó d'una altra, l'estic perjudicant. Jo m'he passat coses d'aquestes perquè no mirés malament algú amb qui tinc una relació. N'hem passat moltes més que les que he pogut vendre perquè mai he venut res que un esportista m'ha traslladat perquè la relació meva no era d'intercanvi d'interessos. No? I, i, I no és una cosa... Ell parlava d'una cosa molt important no? que jo crec que tenim una responsabilitat els periodistes que és aquesta etapa convulsa que ell va viure els futbolistes eh, viuen de, de com els mirem. I els mirem moltes vegades segons com ens orienten els, els comunicadors, no? els, que, els, que, els que elaboren un missatge. O sigui, tenim casos com el de Douglas ara o el de Chigrinsky fa uns anys. Eh? Aquell, aquell va arribar un moment en què tothom els mirava amb els ulls de, de la inèrcia. Ningú va parar aturar-se a pensar què sentien aquelles persones. I aquí tenim una responsabilitat molt important als comunicadors tots som persones i tots paguem la frustració amb el sac de cops. Quan algú va al camp i, i ha de treure les frustracions i insulta l'àrbitre, el periodista no deixa de ser persona i també té les frustracions i les acaba pagant algú que no té la culpa. Aquí nosaltres tenim la responsabilitat de controlar el discurs, de saber separar el que, el que és, una, és una lectura professional d'una lectura simplement humana i, ens hem de, i, i hauríem de ser capaços de controlar-ho i no ho controlem prou perquè això contamina molt la relació. Quan el Gerard sortia a jugar, Imagino que quan passava una pilota i la passava malament i ja sentia xiulets deuria pensar eh, què ha passat perquè jo acabo de sortir no és la primera agafats per exemple no i era perquè hi havia una, una, un prejudici general no. no evidentment sempre no, no, no som capaços d'imaginar el, el poder de convicció Correcte. que té la, el periodisme vers tota una afició ara el cas del Douglas que és un cas actual i jo no l'he vist excepte aquests dos partits o tres que hagueu vist també vosaltres i i crec que tots, o tot jugador, tot i que realment tampoc ha donat molt amb el poc temps que, que està, però tot jugador necessita un marge de, de, d'almenys de, de confiança, si ens el carreguem des del principi, jo crec que, jo soc dels que penso que quan més crítica, també més mal fas al club. Evidentment, no, hi ha vegades que no és justificable una actuació d'un un equip, d'un grup, d'un jugador, i jo no estic orgullós dels anys aquells del Barça, perquè realment van ser dolents els anys que vaig coincidir aquí, però, però hi ha vegades que sí, la crítica Estres, era es era la línia. correcta, si és gratuïta, si al final ja vas al Camp Nou amb, Personal. la, amb la tendència de xiular des del minut 1, al final perjudicar des és el jugador i el club, i, i tu mateix si ets culer. Ara, sí, si sí, tens igual tot i el que vols anar a fotre a Mardell Camp, llavors ho entenc més. No? El que us anava a dir, que abans ho he començat dient que, que havia canviat la meva perspectiva perquè realment jo ara amb TV3, que viatjo amb el, amb el, amb el, amb el Ricard i amb els, i amb els companys de TV3 i, i realment els jugadors ni els veiem, jugadors que han sigut companys meus, fins i tot a mi, i abans tu comentava, fins i tot a mi em, em veuen ara com un, com un raro. el, el Bernès a l'entrada i a vegades que coincideixo un ells amb, eh, doncs a l'acabar un partit, quan, quan acabem el programa i tal, que estem a, al túnel de vestidors del Camp Nou i a vegades em, em, passo per la porta, no, no oso ni entrar al vestidor, però igual em quedo a la porta del vestidor per, per saludar el Luis Enrique o el Xavi o els, o els que havia coincidit i, i un o altre em mira com dient, hòstia, aquest, és, sí, ja dels, una és una dels, dolents, eh? és dels, dolents, ja sempre hi ha aquest punt de, de desconfiança per part del jugador, sens dubte, i per altra banda entenc que a vegades no és fàcil ser, ser periodista i i que hi ha vegades que ni el, ni el Barça, ni els jugadors, ni, ni, ni hi, ha, ni hi ha la, la normalitat o la, o la... Jo crec que hauria de ser un, un tema molt més eh, normal, no? Un, un periodista fa la seva feina intenta eh, explicar el que passa, un jugador té la possibilitat... Jo, jo estic encantat, jo quan tenia rodes de premsa estava encantat en poder fer-les, al final un dels mitjans que tenim per, per expressar-nos, per, per, per comentar el que sentim, per, per intentar opinar, eren les rodes de premsa, hi havia gent que no volia anar mai, jo era dels que pensava que potser la paraula i a vegades que és necessària com per Eh, canviar situacions o canviar moments. No? I almenys he tingut aquesta, aquesta convicció sempre, però ells tampoc ho tenen gens fàcil. I ara jo que estic més amb la bàndol del periodisme, que no pas del tema de, de vestidors, excepte el proper diumenge, que espero que tots estigueu mirant el partit de, de Catalunya. Aquest estarà en directe. Eh, excepte el dia aquest i aquests mesos que porto fent el, la llista i parlant amb els jugadors, realment entenc que, que no és fàcil. Ho hem quadrat, eh? Sí? Sí. No? Però no per va. acabar, una, una cosa amb la qual estarem d'acord abans de contestar les preguntes, i que l'altre dia parlàvem amb el Gerard. Uh -huh. eh, un esportista pot arruïnar la carrera d'un periodista? Eh, jo crec que pot més un, un, esportista tenir el poder com a esportista important de parlar amb algun mitjà de comunicació... Tacar la credibilitat d'un periodista. I, però no, no directament al periodista, sinó anant més mitjà, amunt. Sí. Eh, senyor Ricard Torquemà, jo estic empenyat amb vostè i sóc un tio de molt poder al vestidor del Barça, puc intentar moure'm cap a Catalunya Ràdio a dalt o cap a TV3 a dalt i intentar que, que els el seus superiors l'intentin influir a vostè. En canvi, I un periodista pot diferent. arrenar la carrera d'un futbolista? Un sol periodista no. Jo crec que no. Ara, tot, un, tot, un, tot uns mitjans de comunicació exclusivament cap a un jugador, evidentment Ma, que sí. Hi ha, hi ha molts, no? Ha molts casos, exemples. Molts però un periodista exemples. sol, tu creus? Jo crec que no. no eh? Jo crec que no, jo crec que no té prou, no té prou pes, perquè és una veu només. Ja, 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 per però sí que la, la, caricaturització que dèiem abans, o aquesta sensació d'anar a la inèrcia, d'apuntar-nos a la vida fàcil, de fotre pals al Douglas o al Chigrinsky, ah. i ningú mm. tingués la valentia de revisar l'inèrcia i dir per què està passant això, no, és, no és just, jo crec que aquí sí que tenim una responsabilitat que no exercim bé. Em uh -huh. sembla que ja se'ns ha passat el temps. Sí. Ara toquen les preguntes. I n'hi havia alguna... Uh, Ricard, quin és l'esportista més accessible Gerard quin és el periodista uh. més proper i no val a citar-vos. Ah mal estret. Quin és l'esportista més accessible. Home l'esportista poliesportiu no el de futbolista no. No donaré cap nom però qualsevol altre. El bàsquet l'hoquei okay, el ciclisme el waterpolo la natació. No, no hi ha cap exemple que puguis posar així. De... És que tots aquests són més accessibles com a, com a raça que el futbolista. Jo, oh, si hagués de buscar un futbolista accessible. Ara m'hauria de pensar molt. <laughs> Home, per un jugador, jo crec que per un futbolista és més accessible a qualsevol periodista. Al final, si tu vas buscar un periodista i tu li ofereixes una, una certa, no dic una amistat, però sí que tenir bon rotllo, jo crec que, Ricard, qualsevol periodista estaria obert a una possible relació eh, entre, entre, entre tots dos. Eh, el que us he dit abans, jo hi ha periodistes de, de l'entorn barcelonista que, que tinc gravats i que, i que sempre que puc els escolto, els llegeixo, i en Ricard és un d'ells no? perquè estic i us he dit abans. Per mi el Ramon Vesa és una referència total en el món del, del periodisme esportiu a, en l'àmbit del Barça. Queda d'amigo queda. Sí. El que passa al vestidor es queda al vestidor. No sempre no sempre no no hauria de ser així. Nosaltres sempre diem que els vestidors són sagrats que, que el que passa allà s'hauria de quedar però us ho he dit abans 25 jugadors més tot el cos tècnic més tots els acompanyants. Al final te'n vas a 40 45 persones i és molt difícil controlar tota tot la informació, tot el, tot el tema de, de xerrades o de, o de moments que es viuen allà dins. És pràcticament impossible, i més avui en dia, amb tot el tema també de redes socials, eh, Twitter, Facebook, no ho sé. No, no, no ho vaig viure a aquesta època, Ricard. Sí, ho comentaràs algo. Al, al. No, ja que, ja que... La, que, que... La, si la pregunta anava no, per no, tu. És no, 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 no? no, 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 ja m'hi poso, perquè com que ha estat crítica amb els periodistes, ara diré, el que passa al vestidor es queda al vestidor, es quan es queda el vestidor és perquè el periodista vol que es quedi al vestidor. També és Eh? Per, però, però, però no, no per fer un favor a ningú, però jo crec que en un acte hi ha actes de responsabilitat, també els periodistes no tots són irresponsables. I no tot el que passa al vestidor ha de conèixer l'opinió pública, jo crec. I per tant, quan es queda al vestidor és perquè el periodista creu que allò ha de quedar al vestidor i no ha de ser traslladat. No estem per explicar-ho tot, estem per explicar... No s'escapa res. Se Següent. Des del punt de vista del periodista, com es troba l'equilibri entre ser just i cercar la notícia i la polèmica? Equilibri impossible? Entre ser just i cercar la notícia i la polèmica. Eh, sí, possiblement equilibri impossible. El que passa és que bé, jo cercar la polèmica, els que vulguin cercar-la, que la busquin. Jo no crec que formi part de la meva, de la meva, del meu ofici, cercar la polèmica. Eh, cercar la notícia sí, i entre ser just i cercar la notícia... Jo crec que és un equilibri impossible, però abans el Ferran explicava que, que no s'havia de deixar de buscar el límit, o... doncs nosaltres no hem de deixar de buscar l'equilibri. O sigui, no, no, no potser no, no, el trobarem mai, no el conquerirem mai, però és la, és la motivació principal, per exemple, de la meva feina, no? intentar ser just en una valoració eh, i buscar la informació, i el que us deia, després gestionar com ho comuniques, si ho comuniques, si és el moment de fer-ho, com ho fas, si no ho fas mai, si ho faràs més endavant, és una avaluació contínua, no és tenir una notícia avui i dir-la avui, les coses van, de, van madurant i et serveixen a vegades per contextualitzar fins i tot, eh, no per, a, per establir un missatge allò de dir ara donaré una exclusiva. Alguna pregunta? Si algú vol preguntar alguna cosa del partit de diumenge també, eh? <laughs> uh, en Ricard, uh, tens només un diccionari d'adjectius? <laughs> Que va, que va. És el meu cap. Saps que hi ha una amiga meva que diu que sóc una mica farsant perquè és com l'intel·lect, no? que tinc, un, tinc de tenir el cervell una sèrie d'adjectius i l'única cosa que faig és intercanviar-los i canviar les frases amb les mateixes paraules. Eh? Com, com més, com més fons d'armari tens, més pots combinar, però no, no, la veritat és que és una aquesta d'adjectivar les coses que passen és una feina molt exigent mentalment. Ferran, hola Ricard, felicitats que també et segueixo i el Gerard que et seguia igualment. com a futbolista i ara com a periodista eh, no, no, una reflexió només em sembla molt curiós i molt, molt egoista que els futbolistes menysprinten els periodistes perquè sense els periodistes el futbol no existeix sí. és a dir guanyen la milionada que guanyen gràcies a que això es transmet si sí, no, no sé és menys, no no. I a la no entenc aquest, aquest, No, però no ens no menys preu, no. I no, sé odi, si... no. ara jo vaig al Luís Enric i li dic, "Tío, ja. l'altra dia ja no sé qui, que vingui d'excursió un dia mica relaxi aquest senyor, perquè bueno. tant, dir. Hosti, no sé què collons li passa a aquest senyor, no? no, li mes, diguis, no li diguis les vegades que aquest mes, ve, eh? Sí, a mes, no, no, ho, ho, dic perquè ho sé que li agraden aquestes coses, eh? I no, agraden, no, no. és un tio molt potent però, ostres, al final el periodista és un transmissor sí. i guanya el que guanya en cas mm. que això existeix. Si, això no, si aquests tios juguessin a Marte i ningú els escoltés, seria uns miserables. Bueno, vindrien... No, no sé, no, jo, no acabo no d'entendre que, entengui, que, no no que, bé. que, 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 forma part del seu sou. No, si és un altre tema de batre, no? que ens podríem passar una, un hora més, a part de, del que hem dit abans. Eh... Dic que forma part del sou. No? Sí la Ho hauria sí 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 però clar i però és que així, comencem ja amb temes és, és relatiu en quant a que eh, si ens posem a tocar els sous de, de futbolistes toquem els de banquers els de cantants els d'actors i els de tots els que mouen un món que, que, que té tota aquesta però tu ves un Barça Madrid finalment es para el món es para Barcelona es para tot el món per veure un Barça Madrid amb molta gent em diu hòstia per, per fotre gota pilotes gota d'això la piloteta però és així, és un fenomen social que no sabem ni per què, però cada dia va més, i això és, és, és evident. Aleshores, tots els clubs tenen uns ingressos moltíssims, milions i milions i milions. Aleshores, també et dic qui és el protagonista. Tu dius, el, la, la, el món de la premsa ho, ho té, ho, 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 dona a saber, sí, sí, però perquè ells també tenen beneficis. Pensa que TV3 no compra la Champions eh, perquè no té beneficis, no, no, compra la Champions perquè sap que tindrem unes audiències, perquè sap que vendrà eh, en quant a, esponsoritzacions sponsoritzacions i al final TV3 en surt guanyant. I al final és un, és un, és un no. món que, que al final es beneficia a tothom. És la simbiosi perfecta, per això Totalment. no entenc que estiguin emprenyats. No? no, no, emprenyats no. El que passa, jo, jo sí que tinc que... És, és cert que al, al futbolista no li agrada la crítica, però jo crec que a ningú li agrada la crítica. No sé si a algú li, li agrada que li diguin cabron, fill de puta i tal, tal... Pues, doncs, no dic que vagi fins a aquest punt la crítica, i ha sigut una exageració, però aquesta crítica a vegades gratuïta, que dolent ets, o que, aquesta crítica en el futbolista no li agrada. De totes... Això de, de principi. De totes... Igual que en el periodista no li agrada que un, que un jugador el miri així i digui avui no vull parlar amb tu, me'n vaig. Totes... Saps? I això ha passat també a vegades. De totes sí. maneres, sortosament al món hi ha Mauriños i Guardiola i hi ha Ronceros i Ricard Tornada. No sí. ah, Gràcies, ah, okay. Okay. <laughs> només, només un apunt sobre sobre el que deia. I, eh, eh, el que passa, és, Ferran, que a vegades la sensació, perquè aquesta reflexió el vestidor diríem, del, del periodista es fa en el moment de frustració. No? És que ara, o si sigui, aquests tios no se n'adonen que, no? que, que són el que són, perquè, perquè, però també el, jo crec que el futbolista és un, és un gran desconegut, el futbolista de, de gran nivell. És, un jugador, és una persona molt jove que des de molt petit ha estat envoltat de, de gent ja amb certs interessos, que no és, no és, és costa molt que siguin amos de la seva vida, que arriben allà i es troben un sistema que està organitzat d'una manera determinada i en els quals ells, la majoria, només es dediquen a jugar a futbol, no? Jo jo crec que la maduresa de l'esportista en general és diferent de la maduresa del futbolista. El futbolista comença a prendre decisions eh quan ja ja fa uns anys que es mou perllà, no? I i potser quan ja fa uns anys que es mou perllà, ha deixat enrere una una petjada que ja, que ja no és recuperable. No? L'aparador és tan gran que qualsevol detall positiu i negatiu eh, s'exagera excessivament. No? En canvi, la resta d'esportistes poden tenir una vida molt més normal i tant l'èxit com el fracàs diríem que dura, és, és, més, és més curt. No? I, I aquí el planyo, perquè jo crec que a vegades no els coneixem prou el que significa estar en aquest món, després baixar d'aquest de, de, món, tornar-te a pujar a un altre, com ara el Gerard el de seleccionador, el de comunicador, mm, futbolistes que no es poden pujar a un segon tren i tenen 30 anys i el que els hi queda encara, eh, i jo crec que això de, des del punt de vista mental és un desgast. El Xesco els hi hauria de fer una classe, ara que ja dono pas, diríem, a la pròxima xerrada. Que no hi toca. <laughs> bé, doncs, en tot cas, com que no he començat massa bé la presentació el Ricard, deixem-ho acabar bé. No, la broma aquella, però vaja. Amb el que deies tu, i jo moltes vegades he reivindicat la qualitat de l'esport català amb els èxits que s'han aconseguit a tots els àmbits i tal, no? però és que si féssim una comparativa entre el periodisme esportiu català els actuals, els que hi són ara i els que hi han estat i que fan altres coses és que comences a posar noms i és espectacular per tant, bé, en tot cas per acabar-ho no? Jo, per mi ha estat un gran elogi moltes gràcies